Talk about life, talk about death, talk about catching every breath, talk about when, and talk about why. Talk about do, and talk about don't, talk about will, and talk about won't, talk about the sweet by and by. Well, talk is cheap and time's a wasting. Get busy living, or at least I try. Wine's for tasting, roads for taking. Talk is cheap and time's a wasting. Començarem fent un grep ball o basi cap a la dreta girant un quart al costat. Basi, dos, un quart i està. I ara un grep ball o basi cap a l'esquerra. Basi, dos, tres, quatre. Ara farem tou estirats amb la punta dreta davant, punta dreta baixem i punta esquerra baixem. I el mateix girant un quart de volta cap a la dreta, punta dreta baixem, punta esquerra baixem. Dreta, dreta, piquem, piquem, obrim i tanquem, esquerra, esquerra, talons, puntes, talons i piquem. Comencem, 3 i, basi, 2, un quart, escap, basi, 2, 3, 4, punta, baixem, un quart, baixem, esquerra, baixem. Ara farem dos talons drets davant, taló dret davant, el tornem a lloc, taló dret davant i tornem a lloc. I ara venen quatre estons, dos amb la dreta en el lloc, piquem, piquem, un obrint amb la dreta, piquem i tanquem a l'esquerra. Dos talons d'esquerra davant, taló esquerra davant, a lloc, esquerra, a lloc, i ens desplaçarem cap a l'esquerra fent swivels. Talons, puntes, talons, i piquem a la dreta, i s'acaba davant. Fàcil, eh? 3 i, basi, 2, un quart que està, basi, 2, 3, 4, punta, baixem, un quart, baixem, esquerra, baixem, dreta, dreta, piquem, piquem, un mini, manquem, esquerra, esquerra, talons, puntes, talons, i piquem. Talons, puntes, talons, i comencem. Basi, 2, un quart que està, basi, punta, baixem, un quart, dreta, dreta, piquem.